L'alerta per sequera afecta les conques del Ter Llobregat i del Nius Boadella. Les mesures aplicades afecten el 80% de la població catalana. Per parlar-ne tenim avui a l'informatiu el director d'abastiment de l'Agència Catalana de l'Aigua, Jordi Molist. Bon vespre, Jordi. Hola, bon vespre. Bona part de Catalunya està en alerta per sequera. Per què es va marcar el llindar en 210 hectòmetres cúbics per decretar l'alerta? Sí, en les unitats que depenen dels embassaments del Ter i del Llobregat, efectivament el llindar d'alerta en aquesta època de l'any és de 210 hectòmetres cúbics de capacitat dels embassaments. Aquests llindars responen a una estratègia preventiva. El que s'intenta doncs, és començar a aplicar limitacions en el consum, que no són encara molt, molt severes, però amb temps suficient perquè siguin efectives i poder anar alentint la disminució de reserves. Llavors, aquests llindars doncs, estan calculats per evitar que s'acabi entrant en una situació d'emergència si tenim unes sèries hidrològiques, és a dir, una manca de pluges molt acusada. S'han fet accions per evitar la situació d'alerta. Quines són aquestes mesures preventives? Sí, efectivament. De fet, la sequera fa 2 anys que dura i fa un any doncs, que ja s'estan prenent mesures, com per exemple posar el màxim de producció totes les dues desalinitzadores d'aigües de mar que tenim aquí en el sistema Ter Llobregat, posar també màxima producció les plantes de reutilització d'aigua, com la que tenim en el Baix Llobregat. Per tant, tot allò que és producció de recursos fa un any que ja està funcionant al màxim. Això ens ha permès retrasar aquesta entrada en alerta, si no hauríem entrat abans de l'estiu, amb la qual les conseqüències doncs per la població i pels recs no, que han de produir aliments doncs també haurien estat molt, molt pitjors. No? Això ens ha permès salvar uns mesos, però clar, ara ja la sequera doncs, ha continuat i ara doncs, sí que ja hem travessat aquest llindar de 210. Per intentar frenar o revertir aquesta situació d'alerta s'han pres noves mesures, oi? Sí, el pla va proposant mesures que s'apliquen de manera progressiva. Quan s'entra en alerta, doncs d'una banda s'adopten doncs, les limitacions de consum per tots els usuaris, també per determinats usos urbans no, dintre de les ciutats, i d'altra banda doncs, també es va modificant el funcionament de les plantes de producció, per exemple, d'aigua regenerada. Fins ara ens estem utilitzant en gran part per suplir el cabal ecològic dels rius, això ja és un guany d'aigua, perquè llavors aquesta aigua no cal que surti des dels embassaments, això també ens ha ajudat, però ara en alerta es fa un pas més. Aquests cabals ecològics, per exemple, en el riu Llobregat, es redueixen i aquest excedent d'aigua s'utilitza doncs, per altres coses, no? Per exemple, pel rec. Sempre substituint aigua del riu, perquè l'objectiu sempre és desembassaments no? I, per tant, mantenir més aigua als embassaments. Efectes pràctics, això afecta relativament poc al dia a dia de la població. Bueno, els usos d'abastament, no? Els usos interiors de les poblacions, tenen limitacions, però són limitacions que són especialment aplicades en els usos externs dels habitatges, no? Com per exemple doncs, l'omplenat de piscines o el rec de jardins, no? Que queda limitat o prohibit segons el cas. Amb una persona doncs, que viu en un apartament, no? Com és el cas de la major part dels catalans, doncs no té una afecció tan directa, tot i que sí que hi ha coses doncs, que també són limitades. Per exemple, no es pot rentar una terrassa amb una màniga d'aigua, no? Per exemple, per això és un sistema que gasta molt. Bé, ja poca gent ho fa, de fet, no? però sí que hi ha algunes limitacions que afecten també als usos interiors. No? Però, com deia, sobretot van adreçades als usos exteriors, que són uns consums que no són imprescindibles i que, per tant, doncs, en una situació d'alerta s'han de limitar. Pensem també que això és un esforç compartit, perquè també els pagesos, també els industrials, tots els usos tenen que afrontar aquestes limitacions, aquests percentatges d'estalvi. Per tant, és un esforç que hem de fer entre tots. I com deia Jordi, la sequera fa 2 anys que dura. No sé si les previsions són gaire bones. Clar, les previsions a pocs dies doncs, ja sabem que són molt fiables no? I han millorat molt en els darrers dècades no? I per tant, doncs, si podem saber el que vindrà en els propers 10 dies. Les previsions estacionals són una cosa que encara s'està estudiant no? I llavors el servei meteorològic doncs, és bastant capdavanter amb això, fa previsions i aquestes previsions apuntaven a un hivern que podria portar algunes pluges, però tampoc unes pluges que solventin la situació. Probablement doncs, podríem alentir una mica la baixada dels embassaments, però no
tornar a recuperar-ho ràpidament. Això probablement doncs, calgui esperar més. Per tant, doncs, ens hem de fer la idea doncs, que estarem un temps encara en situació d'alerta, menys, i per tant, doncs, bueno, aquí és molt important doncs, l'esforç de ciutadans, perquè més enllà de les limitacions aquestes de caràcter obligatori, no? Com les que hem al·ludit, no? de jardins, piscines, no rentar els cotxes fora dels llocs autoritzats, etc. El més important al final no és això, el més important és l'estalvi que fa cada persona a casa seva, no? Perquè la major part del consum a Catalunya doncs, és consum dintre de les cases, no? A les llars, i per tant doncs, aquests petits hàbits de tancar l'aixeta sempre que es pot, intentar estalviar 5-10 litres cadascú a casa seva per dia, això al final és el que ens ajuda més a passar una situació de sequera tan complicada com la que estem ara. Bé, doncs Jordi Molist, gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. Perfecte, doncs gràcies a vosaltres. Qualsevol cosa a la vostra disposició.